Doncs moltíssimes gràcies a tothom per assistir a aquesta hora complicada, és un diumenge, i moltes gràcies a Lluís, a Daniel i a tothom de l'associació per realment fer aquest gran esforç d'organitzar una jornada dedicada a un intèrpret històric, que realment és excepcional, es fa molt poques vegades i crec que realment no hem de recordar. El títol de la meva conferència, Un intèrpret diferent en tot, ve d'una citació de Fernández Cid, que ell deia que Casado era distinto en todo. I la meva idea seria, o és, durant una hora màxim, intentar explicar alguns d'aquests aspectes que realment feia a Casado un intèrpret únic, algunes de les raons per al seu èxit, perquè va ser un dels millors violoncellistes de la seva època, algunes també històries sobre com interpretava obres d'altres autors, com interpretava obres seves, la diferència o les similituds, i també hi ha alguns testimonis, alguns fragments de testimonis que podem escoltar d'alumnes seus i altres persones. Algunes de les coses que aniré explicant es podeu trobar en més detall al llibre que vaig publicar fa 5 anys amb Rutgers, que es diu Gaspar Casado, Cellist, Composer and Transcriber. Llavors, hi ha un capítol sencer sobre, per exemple, com ell interpretava les seves obres pròpies. I hi ha també moltes coses sobre el seu estil i tot això. Per tant, moltes de les coses que anirem parlant, si a algú li interessa saber més, doncs sempre hi ha el llibre. A veure si funciona aquest cotxet. Aquí tenim també una foto, abans de seguir, de l'arxiu de Tòquio, on hi ha la majoria d'obres manuscrites i material de Casado. Hi ha una cadença per el concert de Schumann que vaig trobar allà, perquè, òbviament, un intèrpret com Casado escrivia les seves pròpies cadences per acabar els concerts per violoncel que tocava. No aniria a agafar una cadença d'un altre cel·lista, una ja feta, sinó ell feia les seves pròpies cadences. Un exemple molt típic de quin tipus d'intèrpret era. Llavors, alguns dels elements claus del seu èxit. Per posar-ho a la meva situació, Casado, durant els anys 20, 30, 40 i 50, es considerava un dels 2, 3 o 4 millors violoncel·listes del món. Dins del món dels violoncel·listes també. I tenim algunes citacions també que apunten en aquesta direcció. Per exemple, Casals, de manera famosa, quan li van preguntar qui era el millor violoncel·lista del món, ell va contestar: el número 2 és Casado. Per tant, quedava molt clar, no? I també hi ha altres cel·listes com el Feuermann, un dels grans també, que apuntava que Casado era un dels altres 2 o 3 competidors d'aquest món. Per tant, estava molt clar que estava en el nivell més alt durant la seva carrera, i alguns dels elements claus que apunten tant col·legues com alumnes i que podem veure era, primer de tot, la disciplina del treball. La disciplina del treball que tenia Casado a vegades quedava amagat, perquè Casado tenia una personalitat una mica excèntrica, molt creativa, diguéssim que feia molta impressió, però en realitat era una persona amb un estil de vida molt senzill, que treballava des del matí a primera hora fins a l'última de la tarda. No era una persona que portava un estil de vida molt relaxat. Normalment estudiava moltes hores al dia, feia classes moltes hores al dia i escrivia. Quan escriure estem parlant, per exemple, de transcriure obres o compondre obres. Per tant, realment tenia una disciplina durant tota la seva vida que també li va ajudar molt. I crec que tinc també alguns exemples de com, per exemple, preparava els seus concerts amb orquestra. Aquí tenim un exemple que vaig posar abans, que era simplement
de posar també de manifest, perquè hi ha coses òbvies, si vols ser un gran intèrpret, que és tenir una bona memòria. I aquí es diu que Casado va prendre el concert per violoncel l'orquestra de Morera en només 4 dies. I després també enviarem algun altre testimoni que també apunta que realment llegia molt ràpidament les obres, a part de la feina. O sigui que hi ha coses òbvies de facilitats que fa la feina més fàcil, com poder llegir ràpidament música i altres talents, però, per exemple, aquí veiem un exemple d'una obra on Casado ha fet una cosa que feia molt sovint, que era transcriure, feia la seva pròpia còpia, on posava totes les indicacions del que ell volia fer. Els que sabeu llegir partitura podeu veure aquí que hi ha una línia per ell, com a solista, i aquí a sobre va apuntant totes les entrades de diferents instruments de l'orquestra per tenir-ho clar, on entrava el seu amb cada instrument de l'orquestra. Per tant, tot aquest tipus de detalls que va posant aquí mostra el nivell de detall a la feina que feia quan havia d'estudiar i aprendre un concert amb orquestra, per exemple. I veiem això amb molts tipus de partitures, també amb les suites de Bach, per exemple. Ell copiava les suites de Bach, ho posava ell a mà seva, com aquí el prelude de la segona suite, per anar posant més indicacions, arcades, distincions, tot això. Per tant, feia seves les obres, copiant i realment entrant en aquest nivell de detall de feina. Per tant, havia una disciplina de feina darrere, per molt que tenia molt bona memòria i que llegia molt ràpidament música. Després, un aspecte interessant amb Casado també era la seva mà esquerra, que la tenia molt forta. I llavors, jo vaig trobar alguns exercicis per la mà esquerra de Casado que també mostrava com estudiava això. Ell posava la posició extesa moltes vegades, més del que és habitual, igual que Casals, i això estudiava també amb exercicis o estudiava amb els seus alumnes. Això de realment fer molt forta la mà esquerra, treballant-lo molt, l'extensió, i aquí també ho veiem amb lligadures, perquè Casado a les seves obres i ell tocant l'agradava les lligadures molt llargues, perquè ell tenia també una tècnica d'art que ho permetia. Per tant, li agradaven molt les lligadures i les extensions, elements complicats tècnics, però amb tot això el que vull dir és que realment havia una raó darrere de la mà forta que tenia d'esquerra, i era que ho va treballar molt. Amb exercicis. I això eren alguns dels elements que després se nota sobre l'escenari. Es parlava molt, tant deixebles com gent escoltant els seus concerts, realment la precisió i la fortalesa de la mà esquerra. Aquí també hi ha alguns altres exemples. Per als que sou cellistes potser interessa, potser al resta no, però també el que és bonic també a veure els exercicis de Casado és que encara que era un exercici per mà esquerra, sempre ho feia musical, posava un nom com un títol musical, com aquí, Prelude, i posava com noms, Laberint, es diu un altre, llavors feia com una petita història musical, encara que era només un exercici per extendre la mà esquerra, també molt particular, aquí Laberint, per exemple. Realment són bons exercicis, els he provat. Que treballen bé, el cap de treball. Tenia alguns testimonis d'alumnes que volien posar, també per posar de manifest. Hi ha un testimoni que parla d'ell també llegint a vista, i el final d'un concert, que pot ser interessant, i un altre també que posa després. Per tant, jo crec que el que faríem seria primer posar, si surt un moment aquí, posaré primer
aquest, que és un cel·lista danès, que es diu Anders Grøn, que explica un concert que va escoltar amb Chico Jara i Caçador als anys 60, que van tocar primer amb orquestra, cadascú un concert de Schumann, i després es van posar al piano violoncel a fer uns bises, i es veu que van tocar molts bisos, i llavors explica una mica això. I per als que no enteneu bé anglès, després ho tradueixo. It was a fabulous concert. They performed the Schumann piano concerto and cello concerto. And after the two concertos, they took the stage all by themselves and played many encores. And Caçador, of course, played everything by heart and so spontaneously that we forgot everything. His wife had a pile of music on the piano, and she never knew what he was going to play. If he played something seldom, she had to find the music in the pile. But if they played a piece of his own or his transcriptions, she knew them by heart. For instance, Intermezzo de Granollers and du diable vejr, du diable vejr, and of course Requiem. And after I met Caçador and talked with him, and I was so Doncs aquí el que està explicant és que després de tocar el concert de Schumann per piano, el concert de Schumann per violoncel, es van posar a tocar uns bises i Chico Jara, la seva dona, no sabia mai quines obres tocarien, sinó que tenia aquí un gruix de partitura sobre el piano i Caçador anava triant. I deia que ell tocava tot el piano, per tant no tenia partitura, i tenia ella. I si eren obres d'altres autors, potser sí que buscava, ell deia, mira, aquesta, la buscava per tocar, però si eren obres de Caçador, ella també tocava tota la memòria. Per tant, realment ho havien estudiat molt en detall, molt a fons, i tocaven, o sigui, requiebros, Danse de Oliver, Intermezzo, etc., tocaven sempre de memòria els dos. És el que està explicant aquí. I també té un altre punt on està explicant un grup de xelistes, hi ha una festa de xelistes, després del concert i tal, i li donen a Caçador una partitura d'un concert d'un compositor d'allà, Svendsen. Of course, a private party, and in the late hours they showed him a Danish-Norwegian cello concerto, rather unknown, by Johan Svendsen, cello concerto opus 7. They showed it to Caçador. He took a cello and played it side-reading, and they were so impressed because there were some difficult places, but he just managed everything. And o sigui, el que està dient és que va agafar la partitura d'aquest concert i ho va tocar sencer, de la baix a llegir, per tant, sense cap problema tècnic. I clar, els xelistes que estaven allà estaven molt sorpresos de veure això, com era capaç de tocar aquest concert modern, de segle XX, de la baix, així llegint a vista. Havia també un altre aspecte molt important de Caçador, a part de memòria, disciplina, la seva tècnica, etc. I era la presència escènica, clarament. Sempre hi ha molts testimonis sobre la seva presència escènica, de que causava una forta impressió i, a més, de que no tenia nervis escènics. Els seus alumnes contaven, per exemple, que Caçador molts dies feia classes amb els alumnes fins a les 7 o 8 de la tarda i s'anava directament a fer un concert a les 9 o les 10. I realment no el preocupava gens no haver preparat o haver estat pensant en el concert, sinó que feia classes fins a l'últim moment i després anava a fer un concert amb orquestra, per exemple. I realment no es posava nerviós, no es preocupava. Quan estava sobre l'escenari, això evidentment li agradava molt. I, per suposat, el tema del seu caràcter particular,
una mica excèntric i creatiu, no? En tota la seva manera d'apropar-se a lo que tocava, que ara ho mirarem una mica més en detall. Però trobem citacions, per exemple, d'alumnes que deien que Casado podria haver sortit sense violoncel, que havia causat molta impressió igualment, perquè la seva personalitat era tan, no? Que realment era una persona que funcionava molt bé sobre l'escenari, clarament. Després també, en quant al caràcter excèntric, no? Tenim, això també mirarem després, potser. Teníem també el tema de tots els canvis que va fer al violoncel, i això jo crec que Josep Passal després a la seva conferència donarà una mica més de detalls, perquè Casado estava sempre intentant millorar la sonoritat de l'instrument, o fer-lo més fàcil, o més còmode, o que sonés millor. I aquí, per exemple, diem això, que és de metall, que no és un cordal habitual en el violoncel. I ho va canviar perquè considerava que d'aquesta manera sonaria millor i es podia anar alterant la tensió de cada corda i hi ha molts altres elements que feia servir, que anava canviant una mica l'instrument. També va ser un dels primers violoncel·listes que va començar a tocar amb cordes de metall en lloc de cordes de tripa. Això també li donava un avantatge a nivell de sonoritat. Clarament, quan un violoncel toca amb una orquestra o a vegades fins i tot amb un piano de cua, sempre hi ha un problema d'equilibri d'instrument i, per tant, aquest problema Casado en general no ho tenia. I realment tenia una sonoritat que arribava. I hi ha, per exemple, una citació de Gerald Moore, que era un dels grans pianistes del confinament de l'època, que ell sempre deia que si podria triar un músic per seguir tocant, sempre seria Casado, que era un dels seus preferits per tocar. I ell explicava que en peces que tocava junts, Casado es posaria endavant del piano amb tota la cua oberta, amb tota la sonoritat arribant, estaria tocant i arribava perfectament. Que realment el Gerald Moore deia que sempre estava molt impressionat per aquesta manera de veure les coses diferent, però que també funcionava a nivell sonor. Jo crec que podem anar a mirar una mica les històries de tocant obres. Però, mira, per què no mirem una mica aquest vídeo primer per tenir una idea de com tocava a final de la seva vida? Hem de pensar també que no hi ha vídeos de Casado quan tenia 20, 30, 40 anys. Per desgràcia, només tenim un parell de fragments de vídeo al final de la seva carrera. Aquí, Casado ja té 68 anys, per tant, és relativament gran, no està en el seu moment màxim, però encara així, quan hi ha molts alumnes parlant de naturalitat de la seva manera de tocar, jo crec que ens dona una bona idea aquí. A veure si pico així, si funciona. No, sí. Ja sabem el poc esforç que sembla que fa quan està tocant, realment és l'expressió mínima d'esforç, realment està molt natural i molt tranquil tocant. De Casado interpretant obres d'altres actors. Òbviament,
Caçador va tenir moltes obres dedicades a ell. Aquí mirem alguns exemples. Ferenc Farkas, Mario Casimiro Tedesco, Arnold Batz, molts compositors de l'època que li van dedicar concerts per violoncel, obres per violoncel i piano, obres per violoncel sol. I ell també era un tipus d'intèrpret que anava molt als compositors a demanar que escrivissin obres per el violoncel. Era molt proactiu en aconseguir nou repertori. I el que pot ser una mica diferent a altres violoncellistes era la seva manera de fer aquestes col·laboracions. I a vegades van haver alguns conflictes perquè Caçador, per ell era molt difícil deixar de fer d'arranjador i de compositor. I s'involucrava tant en el procés amb els compositors que a vegades deien prou, no? I ara mirem els exemples d'això. Per cert, això és Jueves Santo a Medianoche de Joaquín Turina, que tocarem aquesta tarda al concert. Aquí hi ha la dedicatòria al gran Gaspar Caçador de su buen amigo. Turina i Caçador es van conèixer a París com molts compositors, que eren amics de Caçador, no? Granados, Montpou, molts altres que van conèixer allà. Aquí també tenim Manuel Palau, Ernesto Halter, també amb dedicatòries. Una elegía de Tomàs Buxó, que aquesta tarda escoltarem una altra obra de Tomàs Buxó també dedicada a Caçador. Alexandre Tansman i Narcís Bonet, que aquí també li va dedicar el seu concert per violoncel orquestra i també una obra per piano i violoncel. Amb Narcís Bonet jo vaig poder parlar amb ell i ell deia que havia funcionat bé la col·laboració. Va dir que Caçador tenia moltes idees i va dir, bueno, algunes les vaig agafar i altres no, perquè no m'anaven bé per el que jo volia fer, però que havia funcionat bé la relació. Però alguns altres no havia funcionat tan bé. Mira, aquí hi ha el concert de Narcís Bonet també, hi ha totes les indicacions de Caçador, i afegint, no? Coses, també, no ho deixava net tal com estava, mai. Un exemple, per exemple, és el cas de Montpou i Caçador. Caçador va transcriure la cançó i dansa número 1 de Montpou per violoncel i piano i això sembla que ho va fer, diguéssim, amb Montpou o en relació amb Montpou i a Montpou li semblava molt bé la transcripció, però després també van començar a col·laborar en una obra basada en un preludi de Chopin que seria per violoncel i piano. Aquí tenim també amb de Segura, de Montpou, la dona de Caçador. I la idea seria que això fos una obra de Montpou i que Caçador només havia donat la idea de fer servir el preludi de Chopin. Però veiem en cartes que estaven intercanviant que Caçador l'anava tota l'estona escrivint amb noves idees i hauries d'incorporar això, i per què no agafes aquesta melodia i fas això? I per què no fas una variació que sigui menor i que després tingui no sé què? I va arribar un moment que Montpou va dir prou i finalment va compondre la seva obra, que després coneixem, de variacions sobre un tema de Chopin per piano sol, sense violoncel, passant del violoncel, i Caçador va escriure les seves 7 variacions sobre un tema de Chopin. També és una obra molt maca i inèdita, per desgràcia, per violoncel i piano. Per tant, així va acabar aquesta col·laboració, perquè no podia funcionar més. I encara pitjor va ser el cas del Concierto Galante de Rodrigo, que en teoria també va començar molt bé, Caçador va estar molts dies a casa de Rodrigo, van estar treballant els dos fins a la matinada, ajudant-li a transcriure tot, molt bé. I l'estrena en teoria també va anar bé, però la segona vegada que Caçador interpreta aquest concert, la dona de Rodrigo, Victoria Camí, explica que Caçador havia canviat moltíssimes coses i havia tallat seccions senceres
de los tutti, on ell no tocava, la part d'orquestra havia començat a tallar-la, perquè em semblava que era molt llarg i que això no funcionava amb el públic. I llavors la Victoria Camí i Rodrigo, doncs, clar, es va donar un bon discurs escoltant aquesta interpretació i explicar el seu llibre, no? Que realment va acabar bastant malament. Aquí la col·laboració que havia començat molt bé. Doncs això passava amb obres amb els seus contemporanis, però fins i tot passava amb altres obres. També tenim Arpeggione que podíem... Arpeggione també és un exemple. Estic aquí parlant de la sonata Arpeggione de Schubert, que Casado va fer una versió per a violoncel i orquestra, on també canvia bastantes coses. No deixa o sigui, realment no és que sigui molt fidel a l'obra original. Sí que és veritat que funciona bé, no? A nivell amb el públic, no? A nivell d'interpretació, però també hi ha molts canvis, o sigui, no tenia cap problema canviant obres de Schubert, com després ho sentim, i amb les suites de Bach, fins i tot. Casado va gravar les suites de Bach l'any 57, i la gran sorpresa del seu enregistrament és que la quarta suite la canvia de tonalitat, directament. Llavors la va canviar perquè li semblava que era una tonalitat una mica incòmoda per violoncel, que ho és, no? Mi bemol, va canviar a fa. Va tocar tota la suite en fa major. I això és un canvi que encara els cellistes estan debatint de per què i si això es pot fer, no es pot fer, i bueno, ell ho va fer. I si volem després ho podem escoltar una mica els resultats d'aquest canvi. Però també no volia deixar tampoc de parlar dels canvis que feia a les seves pròpies obres, perquè jo crec que també si tenia aquesta actitud de recomposició i d'anar canviant altres obres, feia el mateix també amb les seves, això també ho hem de mirar i ho hem de veure. Escoltem una mica la quarta suite, a veure com us sona. Fa molt bé. Principi de l'entrada de violoncel d'Arpeggione també, i això és un enregistrament d'un dels, jo diria, millors de Casado, i aquí hi ha molts enregistraments de Casado que no li, realment, jo crec que no li fan justícia, ja que o bé per la tecnologia o el context d'enregistrament no està funcionant del tot bé. Casado va fer bastants enregistraments, però el nivell és molt desigual, tant de qualitat de tecnologia com està funcionant a nivell musical. I per tant, hi ha alguns pics d'enregistraments molt interessants i molt macos, però també hi ha altres que no són tan interessants o que funcionen tan bé. Aquest enregistrament de l'Arpeggione que dirigeix Mengelberg sí que és un exemple d'enregistrament que funciona bé. També podem també escoltar una mica.
Bastant diferent a la versió original, Jo crec que si fa el seu sentit, l'arpeggione per l'instrument de corda i piano no és bastant diferent. Sí. Però s'ha de dir que funciona, a nivell de concert, amb orquestra, sembla sempre funciona. Sí. Però l'ensenyament el va fer ell per orquestra? Sí. Està. Ho va fer ell. Casador va fer bastants arranjaments agafant obres per altres instruments, arranjant-lo per violoncel i orquestra. Que igual era un concert de piano com era una obra per violí i piano, el que sigui. Ell agafava el que li agradava, com a música, i ho feia per violoncel. Violoncel i piano, violoncel i orquestra. Això era... De fet, aquí està tot el llistat del que he trobat de transcripcions que, no sé si són 70 o 80, són moltíssims arranjaments que va fer. I, clar, de fet, un dels temes més interessants de Casador és justament com agafa material d'altres compositors i ho fa seu. Tant fent transcripcions més literals com agafant material i fent una cosa completament diferent. Tenia exemples de... Per exemple... Anders Schönen, Blaue Donau. Veus aquí, Casador va escriure una espècie de fantasia, agafant els temes, però fent una obra completament diferent. I el que jo us volia mostrar també amb això era que si bé tenim una partitura aquí, aquesta partitura està plena de canvis, de retocs, i com podrem escoltar en aquest fragment, ni tan sols la versió final correspon amb el que és el present enregistrament. Casador va enregistrar aquesta obra amb el pianista Otto Schulhoff, juntament amb altres obres així més de vis, més de virtuosisme, i aquí tenim el final d'aquesta obra. O sigui, aquí està seguint una part, en aquest fragment, la partitura, però després fa una altra cosa completament, canviant de registre, va decidir que li agradava més fer tenir una secció més al registre greu de violoncel, i llavors ho va fer l'enregistrament i no va posar més la partitura aquí, no va posar. Moltes vegades posa tots els canvis, però hi ha altres moments que fins i tot la partitura no arriba a recollir tots els canvis que va fer. I la seva actitud amb les seves pròpies obres era la mateixa, òbviament, que tenia amb les obres d'altres autors. O sigui, sempre volia anar millorant, canviant, segons se sentia aquell dia, segons via el públic, segons en aquell moment pensava com hauria de ser l'obra. I també és interessant, això, hi ha una anècdota del seu alumne Johannes Goritsky que explica, per exemple, en una classe amb alumnes seus, un alumne seu estava tocant una obra seva
i Caçador al principi sembla que no s'adona i comença a canviar coses a la partitura. Mira, fes això, no, mira, canvia això i toca no sé què. I anava fent canvis, molt entusiasmat, i en un moment s'adona que era obra seva, i llavors diu Goritsky que es gira cap als alumnes i diu estic segur que el compositor estaria d'acord. Bien, soc jo, per tant. I llavors, per ell era realment igual, si era obra seva o obra d'un altre compositor, la seva actitud era sempre aquesta. El que sí que diuen els alumnes que és interessant és que ell no feia gaire promoció de les seves obres. Si un alumne volia tocar una obra seva, feia la classe, però no és que instigués els seus alumnes en tocar obres seves. I, de fet, feia algunes classes, per exemple, de la suite amb alumnes seus, però no tocava gaire la suite seva per violoncel sol. A part de quiebros, danza de Abbeverli, algunes poques obres, no promocionava tant. Semblava que per ell les obres servien per el que servien en l'escenari amb el públic. Per tant, si volia un bon bis, l'agradava el ring de quiebros i ho tocava, però no necessàriament perquè fos obra seva, sinó perquè era un bon bis que necessitava en aquell moment. I això també està relacionat amb la poca promoció que feia en general i la poca preocupació per el seu llegat com a violoncel·lista i com a compositor, per suposat també. Realment no sembla que tingués molt pensat realment com seria el seu llegat després, com quedaria. Deixa de publicar gairebé obres a partir dels anys 30, ni transcripcions ni composicions. Realment té tot el manuscrit, i si ho tocava el manuscrit i el donava al pianista, ho copiava, però no es preocupava gaire per que això quedés després, com a constància. Això també és una mica curiós, perquè amb tota aquesta part de feina que tenia i realment esforç molt detallat en preparar les coses i fer les coses i anar canviant i fent retocs, però després realment no es preocupava de tenir una obra publicada, guardada per la posteritat. Una altra cosa que diu Goritsky, el seu deixeble, era que la manera que ell tenia amb els alumnes quan tocaven les seves obres era de donar molta llibertat. No tenia unes idees molt rígides sobre com altres cellistes havien de tocar les seves obres, sinó que era més bé de dir el que et comenci a tu, el que t'agrada a tu. L'únic, deia Goritsky, era que sempre li semblava que tocava massa ràpid les seves obres. Sempre deia, no, dona-li espai. Sempre quan tocava la suite o el que fos, dona-li espai. Que és curiós perquè és una mica una contradicció si pensem en com Caçador tocava les seves pròpies obres, que moltes vegades tocava molt ràpidament les seves obres. Per això és el que deia als seus alumnes. Dona l'espai, però a part d'això, Goritsky deia que deixava molta llibertat per al cellista que tenia davant. I això crec que també és un punt important per als cellistes avui en dia, si volen tocar el repertori de Caçador, de no potser obsessionar-se tant amb el que podria haver tocat Caçador en un cert moment, sinó pensar en això. En què per Caçador el primordial sempre era el públic que tenia davant, que funcionés, que ell es sentés bé durant aquest esdeveniment i que realment fos convincent en aquell moment particular, més de seguir una idea preestablerta que havia tingut sempre sobre aquella obra, ja que ell mateix va canviar sempre. Tenim, aquí també, només perquè em fa molta gràcia aquesta nota, de Gaspar Caçador a la nena Alicia de la Rocha, prodigiós talent musical com un verdader crític Mozart. Això és quan Alicia de la Rocha tenia només 12 anys, que es van conèixer. I això ho trobo interessant perquè Alicia de la Rocha era una de les persones amb què tenia més feeling sobre l'escenari. I, per exemple, van fer un enregistrament molt maco de la primera sonata de Brahms, en mi menor, que també escoltarem avui un moviment de la sonata de Brahms en mi menor.
però jo volia anar a mirar-nos les obres seves. Això és el concert, per violí i l'orquestra, i diem aquí, no? Com va allà està introduint canvis, i jo ja després de que l'obra sigui publicada i tot això, no? va començar a canviar coses. Perquè no li coneixia, suposo, sobre l'escenari quan li vaig tocar. L'intermezzo, que escoltarem avui, també va fer uns quants canvis. I això també és interessant perquè aquesta transcripció és molt popular, es col·loca molt, i la va enregistrar tant Casals com a Caçador. Casals també fa la seva, canvia moltes coses també. I sembla ser, segons Marcel Cervera, un altre deixeble de Caçador, que alguns d'aquests canvis que fa en l'intermezzo més a les últimes dècades tenia a veure amb que Caçador també es volia distanciar de l'enregistrament que havia fet Casals. Per exemple, Casals, aquí, fa uns arpeggiats amb pizzicato, i Caçador decideix treure totalment els pizzicatos i no tocar-los. També aquí al final, a la partitura original hi havia un harmònic, doncs Casals toca un harmònic encara més cap amunt, un harmònic que sona molt agut, i llavors Caçador va decidir, no, jo tocaré una nota baixa. Completament diferent del que feia Casals. Va fer aquests canvis, també crec que comptava per distanciar-se del seu mestre a vegades, perquè Caçador durant la primera part de la seva carrera sentia una mica l'ombra sempre de Casals, i de fet a vegades deia això a gent propera, que jo no em tornaré com un altre Casals, jo soc un cel·lista diferent, soc Caçador. I llavors també sempre veiem aquesta tendència també a ser ell, una mica individualista en relació amb Casals. I intermezzo, que també l'enregistra diverses vegades, cada vegada fa coses diferents. Això també ho veiem a les partitures seves que feia servir. Això és una còpia que feia servir Caçador, té diverses que feia servir, anava posant canvis. El mateix passa amb Requiebros, que també la sentirem avui. Requiebros fa alguns canvis. A vegades sembla que els canvis siguin per facilitar el funcionament a nivell sonor, que soni més clar, a vegades perquè funcioni millor a nivell cambrístic, entre els dos músics, que s'entenguin millor. Per exemple, el que hem vist amb l'intermezzo, de treure una part primer de piano i després una part de violoncel en una secció, sembla ser perquè és un lloc on és difícil tocar a l'hora, i que realment soni molt clar i que s'escolten els dos instruments bé. I aquí també ha tret una mica de la part del piano, suposadament perquè és una part on sí que a nivell auditiu passen moltes coses, una mica incòmodo, llavors va traient, aligerant una mica l'estructura. Després també Requiebros és una obra que també li semblava massa llarga, quan anava tocant, i la va tocar durant 30 anys. I llavors aquí va treure uns quants compassos, i va anar directament a l'última secció per fer-la més àgil, menys llarga, suposadament. I això ho posa en diferents còpies de partitures que tenia. Estava tocant aquesta còpia, crec que la feia servir amb la Chocohara, si no recordo malament. I llavors, una mica per allà, anar acabant, us volia posar primer el final d'ell tocant Requiebros en l'any 35, després com lo toca a l'any 62, per veure també una mica l'evolució, perquè és molt interessant quan un intèrpret toca una obra durant 30 anys, com va evolucionant, com va canviant. Pensem que Caçador tocava, com ha vist, moltes vegades en molts concerts i amb molts pianistes diferents. Per tant, aquí podem veure una mica també la diferència entre tenir 38 i després tenir 65. També tot com va canviant.
L'últim registrament en viu, en l'any 62, en l'Acadèmia Kirchiana a Siena, on tenia, clar, molts fans, no diguéssim, era el seu lloc de feina on donava classes també, i el públic aquí és molt entregat. Realment hi ha molts canvis, aquí hi ha els anys. També és un directe, no? El segon, això també, evidentment, fa que sigui una mica diferent, segurament, algunes coses. I era Checo Jara, no? En la segona també, tocant de memòria, posem també Requedos. I jo crec que amb això, més o menys, la intervenció meva, jo crec que ja més o menys havia acabat, he dit el que volia dir. El que sí que m'agradaria és que si hi hagués alguna pregunta, alguna cosa que volia comentar, preguntar, doncs podria fer. Això seria perfecte. Sí. Amb tants canvis, un intèrpret actual, en quin s'ha de quedar? Però jo crec que justament doncs, hem de seguir una mica l'exemple de Casado i fer-lo que sigui més convincent per nosaltres com a intèrprets en la situació que estem. Perquè ell donava molta llibertat als intèrprets de les seves obres, ell a si mateix es donava molta llibertat, per tant, jo crec que hem de pensar més en això, el públic que tenim al davant, els intèrprets llavors, perquè... Sí, el cel·lista aquest noruec que has posat el vídeo abans... Sí, l'Andrés Pian. He vist que era bastant llarg el vídeo. Sí. Explica alguna altra anècdota? És que les altres parts potser no eren tan interessants d'explicar anècdotes. Sí que és veritat que el que sí que us podria posar és un trosset també d'un vídeo d'un altre deixeble, que no tenia punt i per això no he posat, d'Elias Ariscuren. Sí. Perquè va explicant una mica, també va mostrant tots els CDs que té de Casado, qui l'agrada, quin CD l'agrada, va parlant molt, perquè realment tenia un gran amor per Casado, que deixeble, llavors per això el vídeo és llarg, però les anècdotes més interessants són les que he posat, que és realment d'aquests concerts que va fer i com va reaccionar la gent que estava allà. És més interessant. Una cosa, aquella suite de Bach, la quarta, que ell la va posar en fa, l'original, en quin està? Mi bemol. Mi bemol, Bueno, o sigui, la va pujar un to, diguem. Sí, sí. Bueno, en aquella època contínuament feia el to que sí. Clar, és que realment jo crec que... I de fet, jo també he conegut arxivistes que em preguntaven per què ho va canviar fa i no a re, per exemple. Per això jo crec que és perquè ja hi ha una suite en re, per tant que fos cada suite en una unidad diferent, suposo.
Però un to és molt, a fa és molt. Clar, jo crec que aquí mirava molt la comunitat, no? Parlar amb la comunitat. A nivell també d'afinació, no? Perquè sí que és veritat que mi bemoll potser no és la tonalitat més còmoda, i jo crec que anava aquí més per comoditat que per una altra cosa. I després sí, si era més o menys semblant a el que sonaria el català Bach, això ja, crec que no li importava. Fantàstic. Sí. Sí. Hi ha una possibilitat de fer una edició de tot això que no està editat? Sí, la gran pregunta. El problema aquí són els drets d'autor. Sí. Per tant, mentre estigui en tema drets, no es pot fer gaire cosa. Hi ha moltes obres inédites, O sigui, perquè el catàleg, el que jo vaig trobar eren com 60 obres. I jo crec que només 20 o 25 estan publicades. Per tant, hi ha moltes obres que no estan publicades. Però per ara el problema és el tema de drets que no ens deixa editar. Sí.